i jo soc el Pol i som alumnes del cicle formatiu d'educació infantil. I us volem explicar per què hem triat aquesta professió. Us heu plantejat mai com els alumnes que s'han desenvolupat en els seus primers anys de vida? A nosaltres ens encanta el món de l'educació infantil, per això estem dins d'aquest cicle. Ens agrada veure com els infants descobreixen el món a través del joc, tot ajudant-los al seu desenvolupament, ja que l'aprenentatge és la base inicial de l'educació infantil. I què fem a classe? A les nostres classes aprenem mitjançant la pràctica. Fem experimentació, sortides, tallers i descobrim com els infants es desenvolupen. El moment més esperat són les pràctiques en centres de treball. Comencem les pràctiques el primer any, aplicant tot el que sabem dia rere dia en una escola bressol o un centre educatiu d'educació infantil. Cada dia és una nova experiència plena de reptes i aventures. I si ens pregunteu què ens ha portat aquesta formació, us direm sense dubte que ens ha portat molta paciència, creativitat i sobretot empatia. Amb aquest cicle podem treballar a escoles bressol, ludoteques o centres d'educació infantil. A més, un cop finalitzat el cicle, podem accedir a altres estudis, bé sigui cicles formatius o universitaris relacionats amb la psicologia, l'infermeria o l'educació. Per a nosaltres, educar és una de les tasques més boniques que existeixen. Si vols formar part d'aquest món, l'educació infantil t'està esperant.